Jo, a nivell de consells, diria que no perdin una mica la il·lusió, tant això els homes com les dones, però també els diria a les dones que ho tindran més complicat i que no han de perdre les ganes de lluitar i de voler ocupar aquests llocs que dèiem de responsabilitat, no? I que afortunadament cada cop tenim més espais i més comissions i més espais on trobar-nos tots i totes per intentar lluitar amb aquestes desigualtats i que no es perdi l'esperança per biaixos de gènere que segur que ens anirem trobant totes al llarg de la nostra carrera professional.